VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. L'edat compresa entre benjamins i alevins és molt bona època per la formació, perquè crear, si treballem coherentment el que es pot treballar en aquesta edat, ells són esponges, no? Per tant, si es treballa bé, es creen bons hàbits, no? A l'hora de que ells puguin progressar, no? Més endavant. 2 temporades, no? Que fem el futbol 7 i és una millora substancial. Motius. Començant per al porter, està en igualtat de condicions. Porteries més baixetes, més adequades a la seva alçada, no? Llavors no està en inferioritat de condicions que la resta del grup, no? Qualsevol acció de tir que vagi una miqueta alt, pues, clar, sempre és una inferioritat, no? Després, en quant a les distàncies, com que són més curtes, en quant a ample i llarg, el nano entra moltes més vegades en contacte que no pas si en alevins estiguessin jugant a un camp d'11, no? Llavors, si tu no ets un equip que té nivell per fer arribar la pilota a l'atac, per exemple, de la defensa a un davanter, te pot passar mitja hora. Aquí hi ha nanos que per el número de nanos que hi ha a la plantilla que estan jugant mitges parts, que és el mínim de temps a jugar, no? I es van barrejant, no? O sigui, jugar mitja hora, 3/4, una horeta, no? Llavors, què implica això? La distància més curta, entren més vegades en contacte amb la pilota, o sigui, per tant, poden fer moltes més accions, tant de tècnica i tàctica defensiva com d'ofensiva. La relació de la pilota és idònia, es poden fer moltes combinacions de joc, i a l'hora de fer servir sistemes també pots fer servir sistemes, no sé, més defensius, més ofensius, i el nano creix, tàcticament creix, tant a nivell ofensiu com defensiu. Aquest arrossega per fer o distreure l'atenció, per ficar la pilota dins. Pilota dins i lateral per fora. Sí? Això és el que havíem de fer. Us doneu compte que això no va sortir? Sí. Això no va sortir. Quan estem treballant als partits, no? Com és la sortida de pilota? D'acord? Ara bé, a l'hora de nosaltres recuperar la pilota en defensa, perfecte, perquè ells feien el mateix. Tenien la sortida així, amb el 2, 3, 1, la pilota les donaven al costat, estava molt ben apretat, però el que fèiem era, l'Hugo venia molt ben aquí per tapar aquest passe. Aquí s'està treballant molt amb la presa de decisió del nano, o sigui, nosaltres orientem, no? Que quedi clar, no? O sigui, cada entrenador té la seva personalitat, no? Però estem intentant que els nanos, a partir d'edats com les que tenim ara, fins i tot en les feines que s'estan fent amb benjamins, amb els companys de la Fundació, estem intentant que els nanos, amb les pautes que nosaltres marquem, que ells puguin prendre decisions. Tenen orientació des de fora, tenen indicacions, tenen una persona, en aquest cas els entrenadors, els monitors, que orienten, però ells han de prendre decisions, no? O sigui, el que nosaltres ara estem anomenant és que és bo també que, equivocant-se, puguin aprendre, no? Perquè llavors, clar, si s'equivoquen a l'hora de fer un passe, llavors tu li pots llançar la pregunta, què ha passat, no? Podries fer altra cosa? El nano llavors pensa, no? Volem que pensin, també, no? Volem que intueixin, o sigui, pensar i intuir, no? Que és molt bo, no? Per a ells, a aquestes edats, no? Si van creant aquest hàbit, també generen ells certa autonomia a l'hora que quan van creixent, que puguin resoldre situacions del joc real que es van repetint, no? Es van repetint, però cada partit és una història diferent, no? Hi ha gent que li agradarà aquest esport o el que no. El que ens agrada, veiem que un partit de futbol mai és igual, perquè sempre té diferents obstacles a salvar, diferents
situacions a resoldre i es converteix en un joc intel·ligent, com pot ser qualsevol altre joc. Volem que es converteixi en un joc intel·ligent, no? Com quan juguen, jo què sé, podien jugar a escaig, podien jugar a les dames, podien jugar a qualsevol altre joc, no? Que pensin com superar a un rival, com superar-se ells mateixos, no? Les dificultats que tenen, per exemple, a l'hora de la tècnica, no? Quan executen la tècnica, superar-se a l'esport és millora, no? Pues llavors el que hem d'ensenyar és això, no? Aquesta és la proposta nostra, no? Bueno, la nostra i, per suposat, de la majoria d'entrenadors que estiguin treballant no només aquí, sinó arreu, no? De la comarca i fora de la comarca, no? Aquest mes ens abassem als controls orientats, passades, que ho portem treballant tota la temporada, el que passa que ho dividim en cicles. Cada mes treballem els temes que ens marca la coordinació i avui, per exemple, com que vam jugar ahir, fem un entrenament una mica més suau i inclourem la part inicial, que és un escalfament en pilota, fer una mica de coordinació general o com un manual i llavors uns rondos per fer el tema de les passades, controls orientats i així. Nosaltres tenim marcats, cada mes fem reunions amb la coordinació i ells ens passen una feina a treballar. Intentem que vagi variant, va variant, el que passa que és repetitiva també, o sigui que el que treballem al setembre també ho treballem ara, per exemple. El que passa que depèn si el grup ha assolit el nivell, tu vas fent exercicis de més nivell o sigui, progressivament, és el que els dic jo als nanos, comencem per la lletra A, si assolim la lletra A anem a la B i si l'assolim a la C. El que no podem fer és passar de la A a la D, sense fer escales, no? L'A i el B són dos equips que els jugadors l'any que ve, tots menys el porter que tinc jo, passen a infantil ja, o sigui que passarien a jugar a futbol 11. Llavors hi ha el C, el D i l'E, que són nanos que han pujat de l'escoleta, són un any més petits que ells. L'any que ve formar un bon grupet d'infantil. Inclús els dijous el que fem és ajuntar l'Aleví A i l'Aleví B i fer partits en conjunt perquè comencin a conèixer. Inclús el que fem a partir d'ara, que ja n'hem fet dos, és fer partits de futbol 11 juntant l'A i el B i jugar contra infantils, ja perquè l'any que ve ja sàpiguen el sistema de joc i estiguin acostumats.